Escolta, estàs content o no? Ah, ja hem començat. Sí, ja... fa estona ja. Sí. Estàs content o no, després de sortir de publicar el disc? Té, molt content. T'ha donat feina o no? Moltíssima feina. Moltíssima. Sí? Sí. El que més o no? O tots tenen, tots els discos en, tenen sempre la seva cosa? Sofreixo bastant a l'hora de fer un disc. Sí? I en aquest, què són les coses que t'han fet patir realment a l'hora de fer-lo? Hi ha hagut com... molts obstacles diversos. Com una cursa d'obstacles, com quan fan les maratons als Jocs Olímpics, sí, i tal. Sí, estava sobre d'una barqueta i s'anava enfonsant la barca i jo anava tapant els forats. Ui. Ha passat una mica això. Però te n'has sortit i has sortit. Aquí està, sí. Molt bé. Hi ha 9 cançons, però n'hi ha una que no acabarà la llum més endavant, no? Perfecte, estàs molt ben informat. Sí, bueno, perdona. Això passarà. Sí, passarà. Molt bé. Sí, sí, sí. Sembla que no ha arribat a temps, però serà... A mi m'agrada molt això. La música també ho va fer. Sí, és que la meva idea... No, no, i va ser premeditat, eh? Sembla molt bé, sí, sí. El que passa és que jo el que no he pogut fer per un tema tècnic és que es veigués... Jo volia que es veigués en el, sí, en el tracklist no del disc, que no però que no poguessis clicar. I no ho deixen fer, això? En el lloc on jo he fet la distribució no es podia. Va ser una cosa que em va enganxar així a última hora i, mira, no vaig poder. Bueno, i aquesta cançó té alguna cosa en especial que fa que sigui, entre cometes, publicada més endavant que aquestes 9 primeres o no? Té, una, té relació amb el disentenc, vull dir... Té molta relació i ja està feta i vull dir que hi quadra perfectament. I és una cançó important, jo crec que agradarà bastant un cop sortir. Però no, no, el que ha fet, el que l'ha mantingut més enllà és que no, no hi havia temps material per fer la mescla, bàsicament. Tot i que hagi estat aquesta carrera d'obstacles i hagi estat dificultós, és un disc que transpira optimisme, no? Una mica? Jo crec que sí. Oi? És optimista. Sí. L'escoltes i et quedes, dius, oh, et quedes bé. Que bé, merci. No? Era una mica la intenció que volies amb les cançons o no? No ha estat premeditat, però sí que... No sé si a tu et passa que quan et passen putades o coses d'allò, a mi em dona com per reivindicar-me en el contrari, diguéssim. Sí. De buscar com una miqueta, vale, vale, passa això, però... Busques la algun... part positiu? Busques la... Bueno, de dir... Veus la part... Després de tot això, què? Val la pena o no viure? Home, sí, val la pena. Doncs vinga, ja està, anem a aprofitar la vida. Molt és això. Ah, mira, podríem posar així, únic, que ets tu, que ets bastant únic també. Únic? Ah, és la marca. La marca. Sí? Et sents identificat? Tu et trobes una persona única o no? Bueno, jo crec que tothom és únic, no? Ara tampoc no facis aquí quedar com... No, però... No, sí que, si el... Almenys musicalment parlant... Jo que sí que penso és que... És bastant diferent a la resta. Jo penso que he fet un camí bastant solitari, això sí. Vale. Que no m'he... No he entrat mai en cap onda, podríem dir, o en cap rotllo, ni en cap circuit, més o menys, clar. No ha estat voluntari, ha estat així el meu camí i ja està. I això deu tenir la seva part bona i la part dolenta, no? D'haver d'anar a la tia bola? Sí, exactament. En principi, la primera que veus és la part dolenta, perquè estàs sol. I vas fent camí sol. Oh, a vegades sol, s'està més bé que segons qui, eh? Però a la llarga... A vegades tens aquells contractes que tenen alguns artistes que dius, quin pes també, no? No, i també tens una llibertat molt grossa. Ningú espera res concret de tu i no, tu no et sents pressionat per encaixar no sé quin lloc ni no sé quina onda, vull dir, m'ha donat molta llibertat. Però clar, també després a l'hora de sobreviure de la música, doncs entenc que si vas en solitari has de tenir molt d'èxit, tu ja tens un públic bastant fidel, però no sé si és suficientment fidel com per poder viure del teu art, o has de fer altres coses. Jo porto molts anys trampejant-ho, diguéssim. Sempre, ja des de fa bastants anys, és una part molt important del meu sou, però sempre haig de fer malabars amb altres coses, buscar-me la vida, és difícil, sí, sí. I sí, efectivament, si tingués un equip al darrere que m'aplanés el camí a l'hora de trobar concerts, de poder entrar en festivals, de totes aquestes coses, doncs passaria, aniria d'una altra manera. Però ha estat la teva elecció també, una bona part del fet d'anar sol? O creus que la música que fas no encaixa en cap de les discogràfiques que ara mateix hi ha? La meva elecció ha estat tallar alguns camins que veia que no acabaven de... d'empènyer-me o de fer massa res, això sí. Però més enllà d'aquí tampoc, eh? Vull dir, s'ha donat el cas de que... No sé, és que al final no saps què és el que esculls tu realment o el que la teva manera de fer et porta. Jo no sé, jo no crec que tingui massa el control de tot això. Qui el té? Déu, no? Té alguna cosa misteriosa. Molt bé. Escolta, aquesta cursa d'obstacles, en quins punts que has hagut d'anar superant per fer aquest disc, hi ha algun moment que diguis, hosti,
costa aquest moment, no sé com superar per fer el següent pas i no? Com ha estat? Explica'ns una mica aquesta cursa, com ha estat. Bueno, tampoc és... O sigui, ja he tingut com problemes de diferent tessitura, vale. Diguéssim. I si noten reflectits en el disc en algun moment o no? S'hi veuen? Jo crec que sí. Que són més de relacions, doncs això també hi va ser-hi, hi ha hagut temes de salut, temes familiars, hi ha hagut temes, inclús temes pràctics de l'hora de gravar, de portar a terme les dates de les mescles, tot això. Però al final hem anat trobant solucions per tot. Però tot i que dius que estàs sol, tens gent a darrere que t'ajuda, no? El treball no l'has fet sol, entenc. No. I a més, hi tens dues col·laboracions molt xules, també. Sí, això és veritat. Sí, hòstia, amb els anys he anat trobant un equip de gent amb qui treballar, que m'hi sento supercòmode i són superbons. Destacaria en Joel Condal a les mescles i en el màstering. Amb ell ja portem molt temps treballant i, bueno, ell fa que soni com sona el disc, no? que és molt guai. I el de les col·laboracions, doncs sí, s'han donat aquestes dues, en Joan Garriga i la Mar Pujol. Com van sortir així? El Joan entenc que t'agradava molt, no? Com... Sí. És un bastant referent de la música del nostre país. Com va ser? Vas quedar i dius, escolta, Joan, m'agradaria que estiguessis en el disc. Doncs, bueno, va ser bastant així. Ja li havia demanat anteriorment. Hi havia hagut un tema que havia estat plantejat per fer-lo junts i al final no va poder sortir en el disc anterior. Sí. I en aquest vaig tornar a demanar-li, sí. I ell li havia sapigut greu l'altre cop que no es pogués tirar endavant perquè ell el vaig enganxar en un moment molt, molt liat, i aquest cop ja li va anar bé, ho va voler-ho fer. I amb la Mar, com va anar la cosa? I amb la Mar, doncs, bueno, ens coneixem més perquè hem conviscut, hem tocat alguns cops junts, i bé, tenia aquesta cançó i se'm va acudir demanar-li, aviam si... Jo vaig pensar que hi encaixava i s'hi va posar bé, vull dir que molt bé. M'agrada molt el videoclip de Miren i se'n van. Sí? El trobo una anada d'olla important i, per tant, a mi m'agraden les anades d'olla. Merci. Està ja... Ja era la intenció, suposo, no? Entenc, de fer-ho d'aquesta manera loca. Totalment, clar. La cançó també és molt bona, és molt guai, és d'una de les que et queden. Que bé, merci. Sí, no? És de les que va sortir últimes. Sí? Aquesta i la que ha de sortir ara, van sortir a contrarrellotge, les Ostres. Dues. Sí, sí. Lo de Miren i se'n van va ser com un regal extra, perquè jo ja estava a mitja gravació, de fet bastant avançat tot, i de cop em va sortir aquesta idea, la lletra va sortir molt de cop i volta, allò en dos dies, en un dia vaig escriure la primera meitat i un altre l'altra, i mira, quan la tenia dic, va, doncs aquesta serà el single. Que... I el videoclip ja tenies clar també que volies que fos així una... Sí, el que es veu, que la gent ho miri, sisplau. Sí, sí, o sigui... Tenies en el teu cap, això? Això estava en el meu cap, perquè, clar, tu pensa que el moment en què jo em posava a fer el videoclip venia ja de tot el procés del disc, que estava esgotat. Home, sí. Estava esgotat i també esgotat de diners. Yeah. I hi havia de fer alguna cosa que em pogués fer jo, que fos més o menys pràctic, i se'm va acudir aquesta idea. Totalment fet per mi. Molt bé, molt bé. I aquesta cançó que falta en el disc... Anirà després de l'última que hi ha o anirà pel mig? Anirà pel mig. Té un lloc estratègic? Crec que sí, anirà pel mig cap al final. Vale. Sí. Per a què està pensat, entenc, no? L'ordre de les cançons? Sí, home, més o menys, sí. Penses, no estàs allà que... A veure, tapes els ulls. Aquesta la 3, aquesta la 4. No? Està... Això comporta una preocupació important, però tampoc et sabria... Tampoc t'afirmaria molt fort que està molt pensat, diguéssim. Vale. Vull dir, al final acaba quedant com queda. Perquè hi ha molts músics que sí que ho trien molt, que pensen molt, aquest disc s'ha d'escoltar d'aquesta manera, però en l'era digital, que molta gent ho escolta aleatòriament i que tenen el modo aleatorio, dius, hosti, tu estàs allà preocupant-te a fondo i la persona, l'oient, com a molt, un cop a la seva vida se l'escoltarà en aquest ordre i un cop ja has dit molt, Sí, sí. Oi, i ho veus tu, la gent, les cançons que es posen en llistes de favoritos i tal, ho veus? Ho pots veure o no? Sí. I estàs veient, de moment, quines són les que estan entrant a les llistes? Encara no ho he entrat a mirar massa, però sí que les que estan pujant eren Miren i se'n van, Riu de llum i A la punta del final. Em sembla que eren aquestes tres. Que s'estan escoltant. Això no saps mai, això no saps mai. No saps mai. Quan fas un disc, suposo que no saps mai quines són les que arribaran a triomfar mai. Més, una dius, hòstia, aquesta té tots els números per arribar a ser la que... No sé, potser la gent se la faci més seva. I després és una altra, no? Això I després passa una cosa encara més curiosa que aquesta, que és que et trobes que la gent et diu que li agrada molt una, però després resulta que la més escoltada és una altra. És una cosa inconexa en el que la gent es pensa i el que acaba passant a la realitat.
També de vegades, moltes vegades, es fan virals per TikTok. Una cançó, la gent l'agafa i la puja a TikTok per fer un vídeo així amorós. Cançons que potser tenen 3 o 4 anys. I de cop aquest artista, ja, una cançó random, li puja. Això et pot passar a tu. Sí, això em va passar amb Ànima de Corall fa 2 anys. Són coses... va ser espectacular, de fet. Són coses que dius, que no te les esperes i diuen, ostres, de cop el meu nom apareix en, no, en viralitats, en cançons i tal, i és com, ostres. Molt curiós, i està molt bé pensar que sapiguer del cert que hi ha aquesta possibilitat fa que les coses no siguin tan exacte, categòriques, tan no? Categòries. De dir, això és blanc o és negre, no, vés a saber, d'aquí 5 anys potser és totalment del contrari. Ara, escolta, quina va ser la primera persona que va escoltar el disc? Hosti, ara... A part de la gent que estava treballant, a part dels del grup, et hagués dit els del grup, però... Aquests no el contenia. Hòstia, algú qui... extern en la creació del disc, qui va ser el primer? Profitaré per veure mentre penses. Hòstia, no sé què dir-te, perquè ho vaig enviar bastant en un correu per periodistes, sí? I tu podries haver set un dels primers. Sí. Ah, mira, et diria algú que... Algú fos professional, diguem, algú... Algú que no sigui de la professió ni de músic ni del món periodístic. Algú així, random. Així no et serveix la meva resposta. Home, què m'anaves a dir? Anava a dir els de l'Underrock. Home. Perquè em van exigir que el volien escoltar... Una abraçada des d'aquí, la paraula exigir ens agrada molt. Es queden totes les exclusives i totes les coses. Abraçada, companys. Sí, em van fer córrer en aquest moment. Et van fer córrer. Ai. I vas córrer o no? Bueno, ho vaig tenir-ho quan ells volien, sí. En el videoclip, almenys, sí que corre. En el videoclip corre, sí. És una picada d'ullet a l'Underrock o no? Això, del fet en de absolut, córrer. En absolut. En absolut, molt bé. Escolta, concerts, com ho tenim això? Tens concert a Barcelona el 24, no? Sí. D'octubre, d'aquest mes d'octubre. Aquest serà el primer presentant les cançons noves. Un dia important, sí, sí. Sí, sí. Com estàs treballant aquest concert? Què hi veurem? Com estaràs sol? Hi hauràs acompanyat de més músics? No, amb la banda, amb la banda. Vale. Som 4 i bé, preparant, hem reordenat una miqueta l'escenografia que ja teníem, les posicions a l'escenari també han canviat, ha canviat també una mica els músics, perquè ara l'Èlia fa els baixos amb el teclat i també farà teclats i és una mica diferent. Bueno, molt bé, està bé que no sigui sempre el mateix, no? Que diguin, hosti, disc nou, doncs una gira diferent i nova, no? Sí, sí. I a part d'aquestes 10 cançons, 9 i la desena, que entenc que sortirà abans del concert, no? O no? Podria ser, està, perquè ja estem molt a prop. Vale, però almenys la cantareu, aquesta, la desena, no? Jo crec que sí. Home, sí, almenys com a premier, que la gent vingui allà i la pugui gaudir, no? Però que ja m'estàs obligant a... T'estic obligant que la toquis, perquè la gent en té nou, però és que s'acaba molt ràpid el disc, Guillem, ens quedem amb ganes de més. T'has quedat amb ganes de més? Home, evidentment, passa volant. Quina és la cançó que t'ha agradat més? L'última m'ha sorprès molt, no m'ho esperava. El poema? El poema. Ah, mira, molt bé. M'ha sorprès molt, perquè venia del mood de la de Et miren i se'n van, que també ho he passat a la discoteca, això, que Et miren i se'n van, que d'aquí ve el deu venir el títol, no, és broma. I no t'esperes allò, a mi m'agrada que em sorprenguin. O sigui, totes entren superbé, la primera és superllum, és super... Et comences el disc i dius, oh, vols escoltar la següent, no? I això m'agrada, que et transmet bones vibracions. Però l'última no me l'espero. I a mi m'agrada que de cop diguis, hòstia, què passa aquí? Que bé. I això és guai. Mira, és una altra... Una bona manera d'acabar. Sí, jo la veia així per al final, per deixar-te calmat. Sí, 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 m'he quedat calmat i després, clar, te l'has de tornar a posar una altra vegada. Això els dic molt a artistes que entrevisto, que en 20 minuts 30 el disc acaba. I després què? Bueno, ja és això, no? Ja és això, no? Vol dir que ara necessitem... No cançons de 8 minuts, no, potser? O què? O és depèn del moment? A mi se'n fan llarguíssimes ara, eh? O sigui, cada cop, inclús jo, com a consumidor de música, sí? Si veig que hi ha molta palla, ja no m'entra, no sé. Però doncs compte, no?, que estem en un moment que sembla que hàgim tornat als anys 60, que els Beatles feien cançons curtetes, de 2 minuts i mig i tal, no? Sembla que hàgim tornat a aquella època, no? Hi havia els 90, que duraven 4, 5 minuts les power balades aquelles, i ara... Vull dir, per exemple, vaig a posar un exemple, el nou disc d'Oques Grasses. Qui són Oques Grasses? Tio? És un grup que, aquest any hem fet un disc. Doncs hi ha una que es diu Com el dia i la nit, que canten amb Julieta, vale. I que dura 4 i pico. I se'm va fer estrany, dic, ostres, què ha passat aquí? I és estrany, vull dir, clar, Josep Montero, que encara no l'havíem mencionat en aquesta entrevista, doncs... No sé. És un noi que ara comença. Vale. Doncs pot fer que li doni la gana, no? S'ha escoltat el disc amb el teu, Josep Montero? No, l'has preguntat, l'has enviat o no? No ho sé, tio, no. No l'has enviat? És que no... No ho coneixes? No. Però no surt de per allà a prop?
Ni idea. No, no saps qui és. No. Val. És un tio que ho fa molt bé. Et recomano que escoltis la música. Ja, m'escoltaré alguna cosa. Ara t'apuntes el nom del grup. Vale. Oques Grasses, te'n recordaràs? Oques Grasses. Oques Grasses. Vale. Perquè crec que podríeu fer alguna col·laboració, alguna cosa, algun dia. Potser sí, doncs. Vale. Tu apunta't, a veure si et sembla. Aviam què. Si no, comenta-li tu també. Li comentaré, que m'ha deixat en visto. El vaig convidar una cosa i no m'ha contestat. I mira que el vaig salvar en un concert, eh? Ah, sí? Aquest estiu van anar a la Bisbal d'Empordà, ara que tornem a parar del teu disc, però ja saps que sempre hi ha d'haver-hi l'apunt. Si no, no és tradició. Digues, explica'm la teva experiència al concert d'Oques Grasses. Estava jo allà al fossar i una fan boja va saltar totes les línies de seguretat i es va enfilar gairebé sobre l'escenari i la vaig haver de subjectar jo. Va trencar tot l'equip de so de davant de l'escenari, va carregar-s'ho tot. Hòstia. Ah, t'ensenyeu el vídeo després. Molt bé. Perquè un xou, i el Josep allà dient, bueno, en fi... Déu-n'hi-do. Es va tancar tot, no? Anava a la pantalla, a la Bisbal d'Empordà, va anar molt bé. Està passant un camió, ara. Està passant un camió, molt gros, per un lloc molt gros, per un lloc que és com molt estret. Sí, fa tota la pinta que tocarà... Sí. Molt, molt adequat, ara aquest so que sentiran els nostres oients. Ho deixaràs, tot això? Tot aquest... És que el camió, saps què passa? Que està aquí, no li puc dir que el tregui. Però pots tallar l'entrevista, també, o...? Tinc pinta d'editar entrevistes, jo? No. No, no editaré res. No, és la vida mateixa. Hòstia, per cert, t'haig de dir, ara abans de... Bueno... És que jo amb aquest soroll ho veig molt difícil de tirar l'entrevista. No, perquè el micro aquest és molt bo. El micro és molt bo, eh? No és barato. Igualment se s'escoltarà de fons, però... Molt bé, home. Vale. Ara acaben de retirar unes cadires perquè, clar, no podien passar amb aquesta dificultat. Ara s'està marxant el camió, ho noteu, pel so, que ja està accelerant en un lloc que s'ha d'anar a 10 per hora, està anant a 30 almenys. Bé, el que dèiem, concert el dia 24, amb més banda, tota la banda, sí. Nou format, sobre l'escenari, i després tindràs noves dates per Catalunya els propers mesos o què? Sí, n'hi ha unes quantes a la meva web. Vale. Sí. Una web molt xula, molt, molt currada. L'has fet a tu no? O tens gent que te la fa? L'he fet jo. Veus, és que com que ho fas tot sol... T'agraden aquests detalls, eh? A mi m'agraden aquests detalls. És que vaig mirar la web i dic, hòstia, quina web és xula, més currada. M'agrada molt l'apartat de blog, allà amb les teves coses escrites. Sí, hòstia, és un blog que té l'hòstia d'any, sí, és com un diari, això. Sí, està molt bé. Sí. Està mirant uns quants punts. Ja de tot. M'agrada. Sí, a Vic també serà un concert important, el 15 de novembre. I després en farem un altre a Girona, també, el... Sembla que és el 20 de desembre. 20 de desembre, el Festival Neu. Molt bé. I hi ha més dates d'altres. Que s'ho mirin a la web, sí. T'havia de dir que ara estava dinant amb un meu amic abans de venir aquí amb tu i li dic, sí, he quedat amb el noi de primera fila i tal, i em diu, digue-li que em va tapar tot el concert dels Petits Camaleons, es va posar al meu davant i no em va deixar veure res. A quin de tots? El de la Ludwig Bank. Ai, és que clar, havia de fer vídeos. Vas fotre allà i... Sí. Bueno, m'ha dit que t'ho digués. No, és clar, s'ha de menjar més, s'ha de créixer més. Però això es passa a la gent alta. Ens passa, però jo estava cap a darrere per la Ludwig Bank, eh? Ah, vull dir que estava molt ple, estava cap a la part de darrere davant del tècnic de so, vull dir que... Doncs vas tapar el meu amic. Devia ser el tècnic de so, aquest home. No. Potser era un passat de darrere que em anava dient, no veig res. Potser era aquell, abraçar des d'aquí. Pot ser. No, em sap greu. Això ens passa als altres, és veritat. És veritat. Teniu aquest problema, jo ho penso, o sigui, em poso en els dos cantons, dic, hòstia, m'està tapant aquest tio, i després penso, hòstia, si jo fos ell, estaria una mica incòmode, seria una putada. A mi me la pela, perquè no els tornaré a veure mai més aquella gent de darrere que no m'hi veuen. Vull dir, m'he crescut, penso jo. O si no, que vagin a cadires. Vull dir, no tinc cap culpa, jo. No, ja veig que... No, me la pela. Bueno, escolta, Guillem, enhorabona pel disc. Moltes gràcies. L'has fet sol, però amb gent al costat que t'ha fet que això surés d'aquesta de meravella. El concert del dia 24 a la Sala Blot, que no havíem dit, no? A Sala Blot, sí. Sí, diguem-la, perquè si no, potser serà... Sí, a les 8 del vespre. Sí. A vegades va dir el nom de la sala, perquè potser se'n van a una altra banda. Que la gent ho trobi. En sèrio, veniu el dia 24 d'octubre a Barcelona. En general, aneu a Barcelona. Molt bé, al concert, dius. Al concert, per anar bé. Al concert. Que diu, aneu a Barcelona, dic, potser Sant Llana, al zoo. Res, que moltes gràcies per l'entrevista. Ja saps que jo diposito totes les meves expectatives en les teves entrevistes. I amb Xavier Grasset també, que et vaig anar a la selva. Però qui m'ha de propulsar ets tu. Sí, perquè Xavier Grasset té menys audiència que jo, vull dir que no li està anant gaire bé la cosa. Des d'aquí una abraçada, Xavier Grasset, que has de remuntar perquè ens agrades molt. Bueno, Guillem, moltes gràcies. De veritat, un plaer, com sempre, parlar amb tu. Moltes gràcies a tu.